El càncer i la metàstasi és un problema gran, però estem avançant i aquest avenç s'accelera amb les aportacions de tota la societat. Crec que és molt important que ens conscienciem de que es necessiten aquests diners per la investigació i perquè podem realment dir en un futur que el càncer el tenim controlat. Perquè és important per tots nosaltres suma't al repte metàstasi. Viure és el que més vull amb totes les meves forces perquè encara tinc moltes cosetes per fer. Ajudo a recaptar fons per la investigació vinculant reptes esportius relacionats amb la natació en contraposició als reptes científics. Perquè la recerca és imprescindible, perquè és vida. Suma't al repte metàstasi. Vaig decidir fer unes polseres i vendre per col·laborar amb la investigació que és imprescindible per elles. Vaig decidir fer recerca contra el càncer. Ara ja fa més de 20 anys que ho faig. Per tu, per tots, suma't al repte metàstasi. Donem els diners a través de tastos benèfics a l'IRB Barcelona. Suma't al repte metàstasi. Suma't al repte metàstasi. Suma't al repte metàstasi. Suma't contra la metàstasi. És un repte de tots. Perquè la recerca és imprescindible. Suma't al repte metàstasi.